El català Joaquim Purito Rodríguez de l'equip Catuixa ha guanyat a Barcelona la Volta a Catalunya. La seva família present a l'Avinguda de Maria Cristina l'ha ovacionat llargament. Aquesta darrera etapa, però, se l'ha acabat enduent aquest home, l'holandès Liev Bestre, que ha creuat en solitari la meta situada als peus de la muntanya de Montjuïc. Tot i el temps plujós, força aficionats al món del ciclisme s'han acostat en aquesta zona de la ciutat. Purito Rodríguez ja es va endur la volta ara fa 4 anys i aquesta vegada ha fet valer en les 8 ascensions a la muntanya de Montjuïc la seva renda de només 4 segons sobre el seu perseguidor, el madrileny Alberto Contador, que ha acabat segon a la general. Amb esdeveniments esportius com aquests, en definitiva, la capital del país aposta decididament per l'esport de les dues rodes. La volta és la nostra. La volta és una oportunitat de fer que l'esport, la bicicleta, arribi a tot el país i, com no pot ser d'una altra forma, doncs té lògica que just l'arribada sigui a la ciutat de Barcelona. Seguirem apostant, evidentment, per unir la festa de les rodes, la festa de la bicicleta amb la volta. Teníem previstes moltes activitats de bicicleta durant tot el dia, doncs, que no s'han pogut fer degut al temps, però la volta com a tal, molt bé. L'última etapa d'aquesta volta ha escurçat 5 quilòmetres al recorregut previst a causa de les precipitacions. Ha estat la 94a edició i va començar a rodar a Calella el 24 de març passat.